Planet Factory Maker es un software que permite a l'usuari crear continguts interactivos para dispositivos móviles sin necesidad de tener conocimientos técnicos. De esta manera, la mateixa persona que tiene la idea puede crear el interactivo multiplataforma y realizar el producto final. La empresa se va trobar amb una realidad industrial cambiant y amb cuatro reptes nous. Calia treballar cos més baix sense perdre qualitat. El temps de sortida al mercat era cada cop més curt. Les editorials es trobaven amb gran quantitat de contingut que no podien reutilitzar en altres plataformes i per solucionar aquests reptes hem creat Planet Factory Maker per donar als creadors de continguts, ja siguin editorials, institucions culturals, empreses, il·lustradors, d'una eina per crear interactius més ràpidament, de manera que són reutilitzables en múltiples formats i que amb els mateixos diners i amb el mateix temps poden fer-ne molts més. Planet Factory Maker és innovador a tres nivells. Per la seva facilitat d'ús, diem que el més difícil ha de ser registrar-se i que no ha de ser necessari per fer-lo servir un manual d'ús. La sistematització del procés sense perdre qualitat, gràcies a les personalitzacions que pots incorporar so, vídeo, múltiples idiomes, més de 30 dinàmiques, diferents tipus de menús, de manera que no afecta la qualitat del producte final, i finalment la seva exportació multiplataforma. Un cop creant l'interactiu es pot exportar en tots els dispositius mòbils coneguts i amb els diferents sistemes operatius. I si en surt un de nou, doncs simplement adaptarem el visor i els mateixos continguts seran els primers a arribar al mercat gràcies a Planet Factory Maker.